Bon dia a tothom. Primer de tot agrair-vos que estigueu aquí perquè sabem que a l'escola d'estiu hi ha 3 actes en paral·lel i per tant que hagueu escollit la nostra xerrada doncs, ens fa molt feliços. Jo em dic Montse Umatei, formo part del grup de treball de la CUP per la desmilitarització i bueno, seré molt breu perquè entenc que heu vingut a escoltar la resta de ponents. Us explicaré el per què hem fet aquesta xerrada. Des del grup de treball considerem que el tema de seguretat i defensa és un tema estructural de qualsevol país i que per tant és un debat que des de la CUP s'havia d'entomar perquè és el tema d'economia, el tema de seguretat són temes massa seriosos per deixar-ho en mans de la dreta i per tant des de les esquerres hem de decidir quin model volem seguir. Per extensió, la xerrada aquesta l'hem centrat només en el tema militar. El tema policial, des del grup de treball el volem treballar, el volem entomar també, però no donava temps amb aquesta estona i el deixem per més endavant. El grup de treball aquest es va crear l'agost passat, ara tot just fa un any, i no neix el no res. Des de la CUP, el dossier que us hem repartit, si algú li falta a les primeres taules hi ha còpies, recollim tota la... Sí? Recollim una mica des de quan la CUP s'ha definit com antimilitarista, tot i que a nivell municipal, diverses locals, amb diferents actes i accions i feina que han fet local, ja ho havien mostrat com a organització, va ser en el programa electoral del 2012, on ja dèiem que volíem sortir de l'OTAN i que no volíem formar part de l'Euroexèrcit. L'any 2015 ho vam tornar a dir en el programa electoral i a l'Assemblea Nacional de la CUP, que és una mica on estructurem el marc o el camí, el full de ruta, com li vulgueu dir, de la nostra organització, es va aprovar la ponència política on directament ja hi ha tot un apartat on parlem de la república desmilitaritzada. Molt més ja el tema més desenvolupat, que no queda només amb sortir de l'OTAN o no formar part de l'Euroexèrcit. Arran d'aquesta ponència política es va poder treballar amb una moció que va presentar la Gabriela Serra al Parlament i que es va poder aprovar el juliol del 2017, ara tot just fa un any, on la moció es va aprovar per àmplia majoria amb els vots de Junts pel Sí, de la CUP i de Catalunya Sí que es Pot, on es declara la república desmilitaritzada i on es diu que es treballarà per recuperar patrimoni militar per la societat civil, on es parla de no permetre maniobres militars, no permetre la presència de l'exèrcit en espais educatius, la seva participació en fires, com pot ser la Fira de Turisme de Lleida, l'Espai de l'Estudiant de Valls, el Saló d'Ensenyament de Barcelona, el Saló de l'Ensenyament de Girona, etc. A l'agost es va crear aquest grup de treball. Per tant, ara el mes que ve farem un any també de la nostra creació, on el recorregut bàsic que volem fer és garantir el compliment d'aquesta moció. Hi ha un problema d'arrel, que és que el Parlament de Catalunya a dia d'avui no té competències en defensa. Això és una competència de l'Estat espanyol. Per tant, hi ha algunes vegades que costa, i com s'ha vist aquest hivern, si heu seguit una mica les notícies, conforme els diferents municipis anaven aprovant mocions de recolzament a aquesta moció del Parlament o es anaven declarant en contra de la presència militar en el seu territori, aquests encara feien més ostentació de la seva presència, fins i tot anunciant les maniobres militars pel Twitter, per exemple. Llavors, des del grup de treball estem donant suport a les CUPs locals que volen fer efectiva aquesta moció, ajudant-los a redactar mocions pròpies, ajudant-los amb l'argumentari o donant recolzament, com per exemple va passar a Salrà i a Girona aquest mes de febrer, amb unes maniobres militars també, que va pujar la Gabriela Serra a acompanyar-los en una caminada que van fer organitzada amb més gent del territori. També participem molt activament a la campanya Desmilitaritzem l'Educació. No ho fem com a CUP, participem, però mantenim sempre el logotip de la campanya Desmilitaritzem l'Educació, perquè hi formen part més d'una quarantena d'organitzacions, per intentar treure les visites dels exèrcits i de la policia als centres escolars, perquè no hi vagi gent armada, que això s'està produint molt sovint amb l'excusa de l'educació vial, amb l'excusa de les xarxes socials i amb l'excusa de les drogues. A més, vam estar en contacte amb una ampa d'alarm que des del centre escolar
es va organitzar una excursió a l'acadèmia militar que tenen allà i ho van emmascarar com coneixença de l'entorn. A banda d'això, també fem xerrades sobre la feina que estem fent, que la primera que vam fer va ser a Vic, explicant una mica la feina que es fa des del grup de treball i convidant a la gent a fer el que pugui per garantir entre tothom el compliment de la moció que es va aprovar al Parlament. Ara ja us presento els ponents i ja us deixarem amb ells. La Gabriela Serra és mestra i activista de lluites socials i d'organitzacions d'esquerra. Inicia el seu compromís a Santa Coloma de Gramenet a mitjans dels 70 en la lluita veïnal. Va ser presidenta de l'Associació de Veïns de Singuerlin i als anys 80 es va implicar en el moviment pacifista. Va ser portaveu de la campanya anti-OTAN en el referèndum que va tenir lloc el 12 de març del 86 i també s'implica activament en la campanya d'insubmissió al servei militar. Va formar part de les Brigades Internacionals de Pau a l'Amèrica Central i va ser presidenta de la Federació Catalana d'ONGs pel Desenvolupament. És membre d'entitats i associacions com Entre Pobles, Fundipau o el Centre de l'As d'Estudis per la Pau, entre d'altres. Ha participat activament amb el seminari Estat de Pau i en l'elaboració del llibre Construir un estat segur i en pau. Actualment, la Gabriela Serra és diputada del Parlament de Catalunya per la candidatura CUP Crida Constituent. Va impulsar la moció 5511 sobre la desmilitarització de Catalunya, aprovada pel Parlament el 14 de juliol de l'any passat. És una de les veus referents al feminisme, l'anticapitalisme i l'antimilitarisme. No diu res més perquè no hi ha temps. El Jordi Calvo és investigador en pau i seguretat, professor de conflictes, armamentisme, economia de defensa i cooperació. És una de les cares visibles de la campanya Banca Armada, una campanya que denuncia el model econòmic neoliberal i irresponsable que genera pobresa, injustícia i promou un canvi des del pacifisme i la cultura de la pau. Jordi Calvo és coordinador del Centre de l'As d'Estudis per la Pau. El Centre Josep Manel de l'As és una entitat independent d'anàlisi de pau, seguretat, defensa i armamentisme dedicada a realitzar investigació, incidència política i social sota un prisma de cultura de pau, sobre els efectes negatius del militarisme i els conflictes armats. Les principals línies de treball són el comerç d'armes, el finançament de la indústria armamentística, la defensa militar, les forces armades, la recerca i el desenvolupament d'armes i les operacions militars a l'exterior. Jordi Calvo és el coordinador del llibre Mentes Militaritzades, que no sé si el coneixeu, és aquest, és de l'editorial Icària, en el dossier que hem preparat surt la referència. Com no s'eduquen per assumir la guerra i la violència, publicat el març del 2016 per Icària Editorial. Des de l'octubre passat és vicepresident de International Peace Bureau, una de les entitats pacifistes internacionals més rellevants. I per últim, a la meva esquerra hi ha Jordi Armadans, que és politòleg i periodista. Va iniciar el seu compromís social i polític en temes de pau, d'objecció de consciència, educació per la pau, campanyes pel desarmament i des de fa anys dirigeix Fundipau, la Fundació per la Pau nascuda l'any 83, que impulsa canvis culturals i estructurals per fer possible l'erradicació de la violència com a forma de relació entre les persones i els pobles, implicant-se en les principals campanyes internacionals de desarmament. Mines, armes nuclears, bombes de dispersió, control de comerç d'armes, promou la investigació per la pau per conèixer millor les causes de les guerres i saber com poder evitar-les. Fa accions i propostes d'educació per la pau. Realitza campanyes de sensibilització social i pressió política per prevenir conflictes i drames humanitaris com el que viu avui Síria des de fa ja 6 anys. En Jordi Armadans col·labora amb diversos mitjans de comunicació. Ha participat activament en el seminari Estat de Pau i en l'elaboració del llibre Construir un estat segur i en pau. És una de les veus referents en l'àmbit de la pau i dels drets humans. Ètica i societat, canvi global i anàlisi política. I ara sí que ja no xerro més jo, que m'he passat, i passo la paraula a Gabriela, que començarà ella. Bona tarda. Gràcies per estar aquí. Si en algun moment dic referèndum o procés constituent, és que és divendres i estic cansada i se m'ha creuat l'olla. Vull dir, que pot passar, per tant aviso que no és greu. No és greu, no és greu. Avui voldria utilitzar els 15 minuts que tindré per entomar tres temes. Un, el perquè del seminari que avui us entreguem les conclusions, el perquè de la nostra de la moció que vam presentar i, en certa mida, el perquè del que hem de continuar a entomar amb el que ens queda i amb el que ens quedarà
en els processos que venen després de la celebració del referèndum. Ho dic perquè el Seminari Educació per la Pau, precisament, no és fruit de tota l'experiència acumulada que a Catalunya tenim del Moviment per la Pau, no és fruit de tots els estudis, anàlisis, experiències, pràctiques que tenim i que són molt rics, i aquí a la taula tenim dos companys que són exponents d'aquests treballs que s'han fet, sinó que és fruit d'una conjuntura, penso que molt important. Precisament sobre el 2014, sabeu que a casa nostra el moviment sobiranista tenia un inici d'una àmplia mobilització. Novament, el moviment sobiranista va ser capaç d'ocupar els carrers de manera contundent, massiva, pacífica i organitzadament. I això va fer que comencéssim a albirar que realment estàvem en una situació on podíem començar a pensar en un possible república, en una possible independència, per tant, amb la possible construcció d'un nou estat, d'un estat català. Com que sóc una mica llibertària, m'agrada més dir república catalana que estat català, per això de l'estat sempre és estat, exèrcit, ordre, no? La república catalana. Aleshores, aquest sentiment generalitzat que hi havia a la nostra societat civil va portar a que diferents organitzacions, diferents membres de diferents organitzacions del Moviment per la Pau a casa nostra, decidíssim començar a fer un debat, un seminari, i intentar treure algunes conclusions sobre si aquesta futura república catalana que albiràvem, que desitgem i per la que estem també treballant, quin seria, com hauria d'entomar i com hauria de plantejar-se un tema tan especial, tan sentit, tan necessari i tan legítim com és la seguretat. Aquest seminari va durar moltíssim temps i hi ha un dato que em preocupa profundament, perquè ho veureu al llibre, però sempre m'agrada destacar-ho, que érem un seminari on hi havia, més o menys establement, van haver-hi 23 persones, però d'aquestes 23 persones només hi havia dues dones. I això és francament preocupant quan pensem, entre altres coses, que com passa en altres àmbits i en altres indrets, les dones dintre del Moviment per la Pau, dintre del moviment antimilitarista, hem tingut un paper important, destacat, i hem estat i hem col·laborat i tal. Tot i així, el moviment antimilitarista substancialment continua sent excessivament encara un moviment masculí que pensem que s'ha de trencar i que pensem que es pot modificar. Aquest seminari ens vam plantejar primer ser capaços de tornar a identificar, precisament sota el... No volíem parlar de defensa, perquè si parlem de defensa per la cultura de violència que tenim instal·lada i que ens colonitza la ment i que ens colonitza fins i tot les maneres de fer, sempre vinculem defensa amb exèrcit, defensa amb guerra, defensa. Ens estimàvem més parlar del concepte de seguretat. L'ésser humà té necessitat de sentir-se segur, les dones i els homes tenim necessitat de saber que vivim en un entorn que, per tant, respecta la vida, respecta les nostres maneres de fer, respecta les nostres maneres d'entendre, respecta les nostres cultures, i per tant era millor parlar de seguretat. També perquè dintre del seminari hi havia gent que defensava el criteri, el nou concepte de seguretat humana, que es contraposa a la seguretat militar, a la seguretat de defensa, que havia estat proclamat per Nacions Unides ja fa anys. Aquest seminari es va proposar, des d'aquest concepte de seguretat, identificar quins eren els riscos reals que Catalunya podria tenir, i que no podria tenir, que Catalunya tenia pensada, aquesta Catalunya, des d'una nació amb estat. I a partir d'identificar aquests riscos, analitzar quines eren les millors maneres per entomar aquests riscos i, per tant, per intentar garantir el màxim possible de seguretat a la ciutadania. I a partir d'aquí, treure una conclusió sobre quins tipus d'instruments, quins tipus d'eines, quins tipus de plantejaments hauria de tenir aquesta Catalunya per tal d'assegurar aquesta seguretat. Mai millor dit, no? Evidentment que no partíem de zero, perquè partíem d'una experiència a casa nostra molt instal·lada. Abans la Montse ho ha citat una mica, però jo penso que val la pena repetir-ho.
Catalunya s'ha caracteritzat, no cal que anem a l'època de Pau i Treva, podem parlar després de la transició, però ens hem caracteritzat precisament per ser un país on el tema de la violència, el tema del militarisme, el tema de la guerra, l'hem tingut profundament present i l'hem entomat sempre des d'una posició profundament contrària a la cultura dominant. Òbviament que des del seminari també partíem de la idea que el primer que hem de combatre és aquesta colonització mental que tots i totes tenim amb diferents mides, que és la cultura de la violència, no? La cultura de la violència amb la que es basa l'existència de l'Estat, amb la que es basa la necessitat de l'exèrcit, amb la que es basa, òbviament, tot allò que té a veure amb la vida quotidiana, amb la seguretat de la vida quotidiana, però sobretot i fonamentalment amb tot allò que té a veure amb com el poder, amb com les estats, amb com les oligarquies, els que manen, tenen necessitat d'inculcar per tal de seguir mantenint els seus interessos. És bastant absurd parlar de la colonització que tots i totes tenim com a societat de la cultura de la violència sense vincular-ho a interessos del poder, a interessos dels poderosos, a interessos econòmics, polítics i geoestratègics de les grans potències, no només de les grans potències, sinó de les grans fortunes. A partir d'aquí era més difícil, doncs, identificar, era més difícil trencar aquest primer espai i dir: identifiquem des d'aquesta situació una mica més lliure quins són els riscos. I els riscos eren, començant per dir, avui no estem parlant en un context d'unes guerres tradicionals, d'unes guerres, per dir-ho d'alguna manera, les que hem vist, les que alguns dels aquí presents han patit, sobretot els que ens han precedit, però sobretot de la guerra tradicional, la guerra de tu a tu, la guerra d'exèrcit a exèrcit. El tipus de conflicte bèl·lic ha canviat. El tipus de manera d'entomar fins i tot els exèrcits, la guerra i la seguretat ha canviat. En canvi, han aparegut l'exèrcit entès com el defensor de la unitat del territori, de la defensa del territori, de la defensa dels interessos del territori, ha sofert un canvi i això ho estem constatant de totes totes. Avui les guerres que coneixem són guerres que es diferencien moltíssim de les guerres que Europa ha viscut o de la guerra que vam viure nosaltres, no? I això vol dir que els riscos també canvien. Canvien en quin sentit? Avui tenim una intervenció d'una organització que es diu Exèrcit, com és l'ISIS, que la seva manera de fer, la seva manera d'actuar, la seva manera de tractar el territori, la seva manera de tractar les contradiccions, té poc a veure amb el que podríem dir un exèrcit tradicional, amb el que podríem dir una conflagració bèl·lica de les comunes, de les que coneixem. Per tant, el mateix concepte dels conflictes bèl·lics que tenim han canviat. Tenim altres riscos. El risc del narcotràfic, un risc important, un risc que genera violència, un risc que genera inseguretat, un risc que genera unes despeses importants per tal de prevenir-lo, per tal d'evitar-lo, per tal de, sobretot, de desmuntar-lo. Un risc important. Tenim un altre risc, que és el risc de les matèries primeres. Les matèries primeres en si mateixes no són cap risc. El problema és l'apropiació de les matèries primeres, que fa que les converteixin en risc. De fet, tots i totes recordarem la guerra d'Iraq, tots i totes recordarem totes les guerres que han estat i que continuen estant envoltades a partir de l'obtenció de matèries primeres i, per tant, és un risc l'arribar, aconseguir aquestes matèries primeres. Tenim altres riscos, fruits del model econòmic i del model capitalista neoliberal que tenim i del model energètic i de consum d'energia que provoca aquest sistema, que és precisament tot el mal, tots els problemes medioambientals que patim, fruit, òbviament, del calentament, de l'escalfament global, fruit d'un model de consum, fruit d'un model de rapinya energètica, fruit d'una manera de consum i d'una manera de materialització d'aquestes matèries primeres. Aquest és un risc important. Ahir aprovàvem al Parlament una moció precisament en defensa del dret d'asil i en defensa de l'acollida de refugiats i era molt, molt cru perquè encara es continua considerant refugiat només aquell que surt d'una guerra formal, si és que el de Síria se li pot dir una guerra formal.
En canvi, no es consideren refugiats a la gent que ve a casa nostra o que vol venir a casa nostra fruit de les sequeres, fruit de que han sigut desplaçats dels seus territoris per a grans empreses que els han mogut precisament per poder explotar més lliurement aquestes matèries primeres. No es consideren refugiats aquelles persones que han vingut aquí precisament fruits d'inundacions, en tenim un munt. Aquests no es consideren refugiats. Aquests no es consideren refugiats, no? Quan realment són víctimes d'un risc, d'aquests nous riscos que avui provoca dintre del mateix sistema. Tenim altres riscos, no els vull anomenar tots perquè seria una mica llarg, però que són riscos diferents i cap d'ells ens portava a la conclusió de que per entomar la inseguretat que aquests poden provocar, l'exèrcit sigui útil, en absolut. Hem vist dissortadament com les noves guerres desiguals i no equilibrades, com podríem parlar a l'exemple de l'ISIS, són guerres que països amb exèrcits considerables, amb armament fins i tot nuclear, com l'exèrcit francès, no poden evitar, no poden entomar, no poden solucionar per la via militar com pretenen solucionar-la. Podríem fer una llista de tots els atemptats que hi ha hagut, podríem fer una llista de totes les agressions que hi ha hagut i no ha servit per res tenir un exèrcit superpoderós, no ha servit tenir un armament d'última generació moderníssim, no ha servit de res tenir una bomba nuclear, no ha servit de res tenir això. Per tant, dius, bé, aquests conflictes no els soluciona l'existència d'un exèrcit. Els conflictes medioambientals no els soluciona el problema, l'exèrcit no soluciona aquest problema, al contrari, el sistema continua necessitant l'exèrcit per continuar provocant aquest risc i per mantenir aquest risc, no per solucionar-ho. I podríem ser igual amb el narcotràfic, i podríem ser igual amb les catàstrofes medioambientals, i podríem seguir de la mateixa manera amb els altres aspectes. En síntesi, i una síntesi molt mal feta però molt ràpida, que venien a dir cap dels riscos que tenim presents són riscos que podem solucionar i que podem solventar la inseguretat que poden provocar amb un exèrcit. Per això sí que cal reprendre novament el concepte de seguretat humana i dir quines són les causes i anar a la causalitat, perquè el que veiem és que l'exèrcit, en tots aquests casos, actua sobre conseqüències, mai sobre causes. I la causa de com hem dit, els riscos que provoquen les guerres, són riscos que la causalitat està més enllà de la conflagració. És el model econòmic, és el model energètic, és el manteniment del poder, és el manteniment d'uns models de consum, és el manteniment de tota una sèrie de relacions entorn al capital, entorn al poder, entorn a les grans oligarquies i els grans trussos que provoquen aquests nivells d'inseguretat i, per tant, que provoquen els problemes d'inseguretat real. Dos minuts. Bueno, doncs molt malament, perquè en dos minuts no puc dir tot el que volia dir, però és igual. Dit això, i en dos minuts no sé què puc dir, després ja ho discutirem. En dos minuts ja no sé què dir. Ara, per pensar, ja ara tinc que pensar en dos minuts què puc dir. En dos minuts, dir simplement, no podem parlar o no hem volgut parlar d'un país, d'un nou país, d'una nova república que necessiti un exèrcit. No només des del punt de vista dels que ja ens definim d'entrada antimilitaristes i no violents, sinó fins i tot des d'un punt de vista pragmàtic. Cap dels riscos que avui tenim es solucionen amb el manteniment d'un exèrcit. Cap dels riscos que avui poden amenaçar la nostra seguretat els podem evitar amb un exèrcit. Cap de les amenaces que tenim a sobre són amenaces que es solucionen amb un exèrcit. Per tant, un país com el nostre, ben situat, que encara no té exèrcit, que encara no té despesa militar, tot i que ajuda algunes empreses que fabriquen components militars, encara tenim un país que no tenim grans estructures militars, no paga la pena pensar en construir-les, en tenir-les i en finançar-les quan sabem que tenir un exèrcit no solucionarà cap dels riscos ni ens donarà més seguretat que la que podem tenir sense ell. El problema està en anar a les causes, no les conseqüències. Merci. Ara escolteu perquè ells ho faran millor, més endreçadets i més ben fet. Aquest va bé, no? Molt bé. Bueno, moltes gràcies a la CUP, al Jordi Muñoz, per organitzar aquesta xerrada tan ben organitzada.
I això, no? Per pensar en mi i en nosaltres, per poder parlar de tot això, davant d'un, doncs, d'una audiència que crec que d'un interès especial i que ens interessa especialment aquí, no? Contrastar doncs, la nostra visió, el nostre punt de vista. I bueno, a veure, n'hi ha moltes coses a dir, no? En un quart d'hora doncs, no es pot aprofundir massa, però a mi m'agradaria centrar-me i potser em salto el que havia parlat amb el Jordi de lo que havia de parlar, però pensant, dic, escolta, això crec que pot ser interessant. M'agradaria centrar-me perquè conec a molta gent de la CUP i en tenim al centre de l'AS i fem molt de debat. En l'exèrcit, el que això suposa, no? I la militarització. És un concepte complicat que a més va a menys, sembla que no sé, ja, bueno, està tan assumit, no? Que no parlem de què pot ser, i està traspassant els exèrcits i està arribant a altres espais, i està pues, en els cossos de seguretat, molt probablement, i en molts altres espais de la societat. I n'hi ha un concepte que hem de desenvolupar més, jo crec, des del pacifisme o l'antimilitarisme, que seria el de militarització social i el de desmilitaritzar-nos, no? que és un esforç important. No? Estem educats doncs, amb una estructura, amb una manera de fer que podríem definir com militar en molts aspectes, i això ens sembla, si ho mirem bé, no és, segurament des d'un punt de vista doncs, de transformació, d'alliberament, de créixer, d'emancipació, és algo que no ens ajuda, no? Sinó que més bé tot el contrari. I clar, crear un exèrcit, el primer seria, si volem, més enllà d'un punt de vista pragmàtic, que és molt important, perquè i per donar una mica més de suport a la idea de la Gabriela, quan anem a parlar amb altres entitats europees, a vegades se'ns escapa la paraula defensa, no? El sector de defensa, el material de defensa, i alguns ens diuen, escolta, nosaltres ja no diem això de defensa, perquè és que no tenim de què defendre'ns, és una fal·làcia, és una narrativa creada que està tan assumida de que necessitem defendre'ns d'alguna cosa, que necessitem un Ministeri de Defensa i un exèrcit per defendre'ns, i clar, i no n'hi ha qüestionament. I si utilitzem la narrativa i la paraula defensa, estem legitimant, se'ns fa més difícil sortir d'aquí. No? I hi ha moltes entitats que han rebutjat utilitzar ja la paraula defensa i material de defensa. De fet, la Unió Europea, en el seu informe d'exportació d'armes anual, posa tecnologia i equipament militar, tampoc utilitza exclusivament aquesta paraula. Sí que crec que és bo sortir d'aquí perquè defendre'ns com a tal, no? D'un atac, d'una invasió, d'alguna cosa així, és una cosa improbable. I no ho dic jo, sinó que ho diu, per exemple, un dels assessors, consultors i professors de qüestions de pau i seguretat considerat conservador a nivell internacional, que es diu Paul Collier, que el vaig anar a veure en una xerrada que va fer a Barcelona, organitzada per la Caixa, que podria pagar-li els honoraris, probablement, i bueno, va fer una explicació, jo crec que bastant honesta, en la que explicava finalment que en el món ja no existeix la possibilitat, pràcticament en tots els països, excepte en alguns llocs on, que estan en la influència, en l'àrea d'influència dels Estats Units, de Rússia o de Xina, potser, que està allà una mica en disputa, però que no existeix ja la possibilitat ni forma part del joc polític ni està en l'equació ja quan es parla en qui decideix tot això de que un país ha d'envair un altre. Això ja no es fa, ja, bueno, ja no es pensa, es fa d'altra manera, és obvi, però una invasió militar pues, ho ha fet Estats Units i nosaltres també, acompanyant, i és algo que ja sembla que ja no es veu ni útil ni acceptable des d'un punt de vista internacional, amb els matisos i els peròs que podem trobar, sobretot des de la nostra part, perquè ho fa l'OTAN, els Estats Units, sobretot i nosaltres. Doncs Catalunya, diguem-ne, que entraria dins d'aquesta lògica. Ningú, no entraria en el cap de ningú que s'hagi de defendre
qualsevol altre. Ni tan sols d'Espanya, si en un moment determinat es dona aquesta situació, que seria molt poc intel·ligent fer un ús militar per a gestionar aquest conflicte. Sortiria perdent, molt probablement, qui ho fes. Doncs, dit això, a mi m'agrada també pensar ja des de... Ara, si es pot, i aquí es pot, dir, escolta, anem a fer un exèrcit, no? Perquè n'hi ha gent, i fins i tot una mica de l'entorn pacifista, que sí que diu que, escolta, és que no ho sé, potser sí que fa falta un exèrcit. No? I ens vindria bé, i s'ha de fer, i és bo. A veure, un exèrcit ben pensat és agafar a un grup de persones, no? I posar-les en una lògica d'educació, de reeducació, i que siguin capaços de funcionar d'una manera determinada, no? Que al final es tracta de que entre una dinàmica de disciplina i que arribi a un punt tan alt d'obediència que puguin obeir l'ordre d'una persona més o menys desconeguda o totalment desconeguda sense qüestionar-la i fer una acció que significaria matar els altres, no? Matar altres perquè van vestits, diguem-ne, d'un altre color, no? O tirar una bomba o alguna cosa així. És una barbaritat, no? Algo que ningú pot fer. Una persona normal no ho pot fer, això. És a dir, hi ha un procés deshumanitzador conscient. O sigui, l'Estat sap que agafa a 120.000 o 140.000 persones, en el cas espanyol, i les deshumanitza i les fa capaces de matar els altres, no? A uns altres per raons alienes a la seva a seu anàlisi, no? A la seva necessitat o el que sigui. I clar, si ho plantegéssim sense pensar en un exèrcit, perquè sempre s'ha fet, ens semblaria una barbaritat fer alguna cosa així. Doncs si ara aquí no existeix i no s'ha fet i volem crear una estructura d'aquest tipus, bueno, hem de saber com a mínim que és bastant violent, cap a dins i cap a fora, perquè qui està en l'exèrcit també rep molta violència. És veritat que amb el temps no la veus, no és tan conscient, molt probablement. Jo tinc algun amic que ha passat per l'exèrcit, que treballa en els cossos de seguretat de l'Estat, i bueno, veig una mica l'evolució, se generen uns discursos, a més, ultraconservadors, per dir-ho així, d'una manera suau, i legitimadors, no?, de la violència que s'obri. I cap a fora, al final, l'exèrcit és una organització, una institució que es crea, que és l'exemple màxim de que la violència és la manera de fer les coses i de solucionar qualsevol conflicte o situació de desacord. I és com que legitima tota la resta, perquè clar, si nosaltres hem decidit lliurement, com a poble, tenir una gent que, perquè quan les coses no vagin bé, arribin allà i llancen un pepino, no?, una bomba, i els matin a tots, perquè és que s'ha de fer així de tant en tant, bueno, per què no els altres no tenen dret a fer alguna cosa similar? Vassalls, no? Se poden organitzar d'aquesta manera. Que d'aquí surt el debat de l'autodefensa i de tot això, dels grups d'autodefensa, que té sentit des d'aquest punt de vista. Però clar, tot això ens sembla normal i és difícil sortir d'ahir, no? Jo crec que ens hem de... Sí, igual que l'exèrcit reeduca, són com centres de reeducació, no?, de les persones per aconseguir fer que arribin a aquest punt, la societat en general, pues, clar, no, això costa molts diners, tenir un exèrcit. I també és un cost per a les famílies saber que tens persones en aquest lloc i que això pot implicar que puguin estar en aquests escenaris de violència, això és dur, i ens hem de convèncer de que, bueno, són herois, són màrtirs, perquè ara parlem, no?, d'un, pues, en Palestina, el que fa una acció, no?, de lluita, etcètera, etcètera, del que sigui, que sabem que tot això passa, no?, aquest terrorisme suïcida que es diu, passa perquè hi ha un suport social, una estructura creada que al final recolza tot aquest procés i es veu bé fins i tot en les famílies. Clar, en la família d'un militar es veu bé que siguis militar, a part de la compensació econòmica, òbviament, que és molt important, pues, hi ha tota una estructura de promoció de la militarització i de que allò militar és bo, necessari, i a més, no bo, sinó
són millors que els demés, perquè estan fent un sacrifici per la pàtria, etc, etc. Perquè quan mor un cooperant, per dir-ho així, en algun lloc, que per desgràcia passa també, ningú fa res, no hi ha un acte oficial, ni se fan salves, ni dispara, bueno, coses d'aquestes que es fan, però quan mor un militar s'ha de fer, sí o sí. Bueno, no dic que estigui en contra o a favor, és una cosa que no he pensat, però hi ha tota una estructura creada per això. I en Espanya es fa d'una manera conscient a través d'una línia política concreta que es diu la de la cultura de defensa, la promoció de la cultura de defensa. En Espanya vam veure que als anys 80 o 90, amb feines molt ben fetes des de jo crec, el pacifisme, l'antimilitarisme, moviments d'objecció de consciència, insubmissió, etc., Espanya era molt poc militarista o bastant antimilitarista, per dir-ho així. I el govern això li preocupava i va començar a invertir, a generar un pla per a canviar la mentalitat, perquè estava molt mal valorat l'exèrcit, i si està mal valorat, al final no pots justificar tenir-lo i gastar doncs el que has de gastar amb el temps. I van començar a invertir cada any milions d'euros per a canviar aquesta mentalitat amb campanyes de publicitat, amb premis de defensa, amb premis per a escolars. Cada any hi ha premis a les escoles, que entraria dins de la campanya d'esmetes en l'educació, en els nanos fan dibuixos de l'exèrcit i després li donen un premi als dibuixos que són més bonics, o la redacció, coses d'aquestes. Que és per promocionar, en lloc de la cultura de la pau, que és en el que nosaltres estem, per promocionar la cultura de la defensa, que com sabem que la defensa és un terme que és una fal·làcia, és una narrativa per enganyar-nos, sabem que estan parlant de la cultura militar, o fins i tot podríem parlar que estan promovent la cultura de la violència. És a dir, des de l'exèrcit, del Ministeri de Defensa, des del govern, amb fons públics, s'han dedicat molts diners a fer tot això. Jo crec que també una cosa preocupant, i això em preocupa especialment en el moment actual aquest, del que millor no parlar, però em preocupa des d'un punt de vista una mica des de lluny, des d'un anàlisi pacifista, molt profund, quan entrem en dinàmiques que són molt necessàries per a acompanyar els processos de generar unes estructures violentes com són els exèrcits, no? Els militars. Perquè per a poder mobilitzar a molta gent que sigui capaç d'usar la violència en un nivell molt alt, amb bombes i d'aquest tipus, necessites alguna més que la cultura de la defensa, que un salari, que tot això. Perquè sigui profund, necessites sobretot que la gent ho vulgui fer, no? per una causa superior, no? Els conflictes passen per això. I clar, per aconseguir aquesta mobilització necessites que la gent senti que ho fa per la pàtria, que ho fa per la nació, que ho fa pels meus contra els altres. No? I aquesta, no? La pàtria, el todo per la pàtria de la Guàrdia Civil fa una mica de por, no? Dius todo, ho faran, no? Però és veritat, d'això parlen, de fer-ho todo, que calgui, hem de tallar el cap a algú. En una guerra ho fan, no dic la Guàrdia Civil, però sí els militars en la guerra ho fan. I clar, tot això que se genera de patriotisme, nacionalisme, la bandera, l'himne i tot plegat, jo crec que és una cosa paral·lela, no és el mateix, però és algo que preocupant si s'escapa de se'n va de control, s'escapa de les mans. I crec que és una cosa que passa en moments de confrontació, de lluita política, discursiva, que és obvi que ha de passar, però quan això fa que hi hagi exèrcits en les dues, tres, quatre bandes, és quan pots dir, escolta, ara utilitzem aquesta eina que tenim. A mi m'agrada una visualització d'aquesta situació, no? Que és la que diu que el que té un martell, no? Només ve claus, no? Pues clar, si tu tens, no? com li passa als Estats Units, un exèrcit tan potent, o a la OTAN tots junts que tenen ahí, pues clar, tenen infinitat de portaavions, de bombarders, d'avions que llancen la bomba, la madre de les bombes. Clar, si Trump veu que té la madre de les bombes,
pues lo que fa és a veure on la llanço. No? Bueno, és perillós també que hi hagi una estructura creada d'aquest tipus i que en un moment determinat bueno, hi hagi qui tingui una ànsia d'utilitzar-la tan gran com pot passar en molts casos en els que veiem. És a dir, que crec que tenim moltes raons per a intentar evitar com a poble tenir un exèrcit, perquè seria inhumà per a la nostra gent, seria injust fer violentar i fer passar per aquesta situació tan injusta i tan dura, tan violenta, tanta gent, germans i amigues nostres, que si un cop existeix, a més, ens podem convertir nosaltres en els polítics que diguin pues sí, ara sí, anem a atacar perquè contra aquests perquè s'ho mereixen. I si no existeix, busques altres maneres de fer, t'obligues a buscar altres maneres de buscar solucions a lo mateix, perquè solucions hi ha i s'utilitzen cada dia, no només es fa la guerra. S'utilitza el 99% de tot i més, s'utilitzen altres eines que funcionen perfectament. Bueno, ho deixo aquí, que m'estava passant el temps. Gràcies. Bé, bona tarda a tots i a totes. Altre cop, gràcies a l'Escola d'Estiu de la CUP, a la CUP i al grup de desmilitarització de la CUP que d'organitzar doncs, aquesta activitat i invitar-nos. Sentia la Gabriela i el Jordi i la veritat és que també m'ha fet pensar a partir del tema dels refugiats com a vegades probablement amb el drama que estan patint les persones refugiades podem exemplificar molt bé, més enllà de moltes teories i de moltes emocions que podem tenir, la confrontació entre seguretat armada i el que desitjaríem de seguretat humana. No? Que a vegades són conceptes molt eteris o potser molt teòrics, però jo penso que què fem amb les persones refugiades ens dona la resposta perfectament d'aquests dos models. No? Fixem-nos que per part dels estats, per part de l'OTAN, per part de les institucions europees, la principal angúnia és evitar que aquests refugiats vinguin a Europa. I per tant, flatem vaixells per impedir que els refugiats puguin arribar, flatem vaixells per desmuntar els vaixells de les màfies que porten refugiats, però no perquè ens preocupi el patiment dels refugiats amb les màfies, sinó perquè no vinguin els refugiats. És a dir, que la concepció de defensa clàssica, la concepció de seguretat que se'ns ofereix és evitar que aquesta gent vingui. Clar, més enllà de raons ètiques, de raons ideològiques, que en podem tenir moltes, quina persona seriosament pot dir que davant del problema de les persones refugiades la seguretat és evitar que vinguin? Home, si hi ha 65 milions de persones desplaçades i refugiades al món perquè fugen de la guerra, de la violència, de la persecució i dels drets humans, això és un problema seriós. El fet que arribin més a Europa o menys és absolutament secundari des d'un punt de vista de concepte de seguretat d'aquestes persones i del seu patiment. Per tant, fixem-nos, jo a vegades en alguns debats que he tingut amb gent de l'àmbit de la defensa clàssica, s'esveren molt al dir que el que esteu plantejant és opcions que d'alguna manera ens deixen indefensos davant dels perills que hi ha, etc. I dic bé, és que a mi potser em representa més pel meu concepte de seguretat una persona que va fer rescat de refugiats que estan al mar que no pas un vaixell que va impedir que vinguin. A mi això no em dona seguretat, em dona pànic, diguéssim. Per tant, depèn del concepte de seguretat que tinguis, cal fer unes coses o cal fer unes altres. Però en qualsevol cas, els models clàssics de seguretat i defensa que fins ara hem tingut i majoritàriament tenim, d'alguna manera, quan veiem com reaccionen davant d'aquests problemes, d'aquests símptomes tan greus, ens adonem que les seves respostes són absolutament precàries. No només criticables ideològicament i èticament, sinó precàries des d'un punt de vista de construcció de seguretat, perquè no hi ha cap mena de resposta. Senzillament, fotre un mur que no ens arribin els esquitxos dels problemes d'aquest planeta que d'alguna manera estem contribuint a generar. No? I una altra cosa que també a vegades davant de la gent, jo dono per fet que majoritàriament en aquesta audiència doncs, hi ha gent més favorable a tot el que estem dient, que no pas contrària, però en qualsevol cas sempre és bo debatre i per tant si hi ha algú que pensa el contrari, doncs perfecte.
I en qualsevol cas el debat existeix a Catalunya, és a dir, el debat entre què serien aquestes visions de si una construcció de seguretat més armada o una seguretat més humana. I a mi una cosa que em xoca molt de la gent que té aquesta visió de defensa armada, diguéssim, és que sempre plantegen la idea de com si Catalunya, si esdevingués estat, és com si de cop i volta tinguéssim un munt de perills i un munt d'amenaces. No? És quasi una visió de com si Catalunya esdevé estat i, hòstia, això és un patiment, tu, que ens atacaran per aquí, passarà això, no sé què, i per tant hem de pensar, hem de tenir 25.000 soldats, hem de fer moltes coses perquè això és un problema molt seriós. No? Clar, aquesta visió és una mica curiosa, no? Perquè jo em miro la contrària, és a dir, si Catalunya esdevé estat, què podria fer Catalunya per aportar majors dosis de seguretat en aquest planeta? És a dir, no la visió patidora de que aquí ens passarà, no, no. Si juguem amb una lliga amb més poder i més intervenció a nivell internacional, perquè som estat, doncs què podem aportar perquè aquest planeta tingui majors factors i dosis de seguretat i no sigui els elements que estem patint avui dia. Perquè efectivament aquest planeta té moltes, la Gabriela ho esmentava, el Jordi també ho parlava a nivell més de valors, però en qualsevol cas tenim molts problemes evidents. És a dir, abans he esmentat la xifra de refugiats i desplaçats, però podríem parlar de la violència estructural, la quantitat de pobresa, els pobles que són subjugats per règims dictatorials, podríem trobar milions de coses esfereïdores que ens situen que hi ha greus amenaces a les poblacions, a les persones i als seus drets més bàsics. Per tant, efectivament aquest món és insegur, efectivament aquest món hi ha molts elements que cal revertir, però com molt bé ha explicat la Gabriela, i per tant no insistiré, moltes de les amenaces que podem llistar, fins i tot amenaces que tenen a veure amb el principal factor de mort no voluntària al planeta, és a dir, totes les morts no voluntàries al planeta són qüestions que tenen a veure amb sanitat, amb salut pública, amb medi ambient, amb injustícia, amb violència estructural, i pràcticament davant d'aquestes coses un exèrcit, per més militaristes que fóssim, no ens serveix per donar resposta a aquest tipus de situacions. I per tant, en aquest sentit, hi ha una ineficiència de base de pensar que aquest instrument ens pot aportar seguretat. D'altra banda, fins i tot pensant des d'una lògica militarista, tenim en aquest planeta 20 milions de soldats. És una xifra espectacular. Tenim una indústria militar que té, bueno, un assortiment de tipologies d'armes de tota mena que no ens podríem acabar encara que féssim la llista ara. Tenim una despesa militar espectacular, quasi 2 bilions de dòlars anuals. És una xifra que si no li posem els 12 zeros, a vegades ens perdem 12 zeros darrere dels quasi dos. Clar, una Catalunya estat que tingués una opció per la defensa militar armada, què suposaria en aquest planeta? Afegir 25.000 soldats a aquests 20 milions de soldats? Afegir dues o tres empreses catalanes d'indústria militar a les milers que hi ha al planeta? Afegir una mica més de despesa militar? Jo crec que això, aquests percentatges marginals sobre aquesta realitat, primer, són insignificants, però en segon lloc, incrementen el problema. No estem beneficiant ni estem canviant les coses, sinó que estem incrementant el problema perquè no és només que la seguretat armada, el militarisme, no donin resposta als problemes de seguretat, sinó que en part són un problema que generen inseguretat. Quan treballem pel desarmament no ho fem només perquè sigui positiu, necessari, estigui molt bé i sigui molt coherent amb la pau. Ho fem perquè les armes maten i siguen vides. I per tant, quan un treballa perquè en el seu moment perquè les mines antipersones estiguin prohibides, quan les bombes de dispersió estiguin prohibides, és per salvar vides humanes. Com coi algú pot defensar que l'armamentisme és un factor que contribueix a la seguretat quan cega vides de forma sistemàtica? Hi ha 500.000 persones que moren cada any al planeta per violència armada, 500.000 persones. Contribuir a minvar aquesta estadística és la millor contribució a la seguretat. Contribuir a incrementar aquestes xifres de mort és objectivament, més enllà d'històries ideològiques i ètiques, és objectivament fomentar que hi hagi més vides escapçades, més inseguretat i més terror. Per tant, no és només, insisteixo, que la seguretat armada no sigui eficient per construir seguretat, sinó que moltes vegades és un element que genera objectivament inseguretat. Per tant, si som a les portes, ja ho veurem, però si som a les portes de constituir una república catalana o una Catalunya que tingui un poder d'intervenció internacional molt més fort que el que té ara,
pensem-nos bé què és allò que contribueix a crear seguretat i què és allò que no contribueix a crear seguretat. Perquè si el que fem és sumar les coses que no funcionen, doncs no només no ens beneficiarem nosaltres, sinó que no beneficiarem el planeta, perquè la part marginal que nosaltres estem aportant, l'estem aportant allà on no toca. I en aquest sentit penso que és important destacar que és evident que al planeta hi ha unes potències polítiques, econòmiques, militars molt fortes, que hi ha uns interessos importantíssims de grans poders econòmics, etc. Però no menys tinguem que qualsevol estat, per petit que sigui, i Catalunya no seria un estat petit, perquè estaria més o menys a la meitat, però per petit que sigui un estat, si juga a l'escena internacional, pot donar suport a coses interessants o pot donar suport a coses que no ho siguin tant. I això ens obre la perspectiva que una Catalunya Estat podria tenir un paper a nivell internacional, si volgués, si fos la seva voluntat política, evidentment, que podria ser molt interessant i molt positiu. Jo recordo com una noia que coneixia, que va anar becada a fer doncs, una estada a una institució internacional, podem dir-ho, la UNESCO París, molt motivada, a cap de mesos va tornar dient que allò era doncs, pràcticament un frau, en el sentit que tota la gent que es trobava que treballava allà era posada pels estats sense cap motivació per la tasca i que per tant doncs, ja es trobava allà pràcticament sola. No? Va, això és molt decebedor, però alhora és molt interessant. Si tu ets un estat que fas que Nacions Unides, a la UNESCO, al PNUD, no sé què, envies a la gent, els elefants i les elefantes, que no saps on fotre, i els envies allà perquè, mira, teniu la jubilació gratuïta allà, doncs estàs contribuint a aquest món sigui una mica el que és, que els pocs i petits i precaris instruments que tenim per fer-lo millor no els aprofitem prou. En canvi, si una Catalunya i un estat qualsevol pren consciència que en aquests espais s'ha de portar gent que vulgui fer coses i que vulgui participar i que vulgui incidir, doncs les coses podrien ser diferents, perquè potser aquesta noia que se'n va anar no se n'hagués anat si hagués trobat alguna gent que d'alguna manera tenia ganes de fer coses. No? I després, ho hem vist en moltes situacions internacionals en les quals països de la mida de Catalunya i països més petits que Catalunya, però en condició d'estat, han jugat un paper interessant, un paper rellevant, un paper dinàmic en alguns processos internacionals. Abans he esmentat el tema de les mines, les bombes de dispersió, ara podríem esmentar l'acord contra les armes nuclears que s'ha aconseguit. Doncs alguns països més petits que Catalunya han tingut un paper interessant, dinàmic, perquè és evident que Estats Units i Rússia i la Xina són molt forts i molt poderosos, però finalment en algunes votacions tenen un vot. I els altres, fins i tot Andorra, té un altre vot també, i per tant també té la seva importància. I en aquest sentit és molt important que hi hagi a l'escena internacional estats que juguin amb una lliga d'intentar canviar les coses, de generar condicions de seguretat humana. No n'hi ha tants, però n'hi ha alguns. I que hi hagi un estat més en el grup dels que promouen la seguretat armada ni es notaria. Que hi hagi un estat més en el grup dels que promouen la seguretat humana sí que es notaria bastant, perquè hi hauria proporcionalment una força important en aquest sentit. I d'alguna manera hem pogut veure com per exemple, la societat civil catalana ha participat en la seva petitesa i en la seva insignificància perquè era societat civil, però ha participat en processos diplomàtics internacionals i que d'alguna manera aquesta aportació era quasi més rellevant que algunes delegacions governamentals d'alguns estats constituïts en aquestes conferències diplomàtiques. Imaginem-nos si aquesta força la posem en una delegació governamental catalana que de veritat vulgui fer les coses, que vulgui treballar per promoure els drets humans, per promoure el desarmament, per crear sistemes de prevenció de conflictes i que juga a l'escena internacional de forma activa en aquests aspectes. Doncs bé, voldria dir que automàticament la fortalesa d'aquestes opcions és molt més gran. Hem de pensar que la societat civil tenim moltíssima força, els que som aquí, la Gabriela ara està al Parlament, però en el fons tots sabem que és una persona profundíssimament de societat civil. Totes les persones que estem a la societat civil sabem molt bé que tenim força, que tenim capacitat de canviar les coses, però és veritat que a vegades necessitem que hi hagi poders mediàtics, econòmics, polítics que d'alguna manera recolzin aquests processos, perquè si no al final és molt difícil empènyer. Hi ha hagut estats, insisteixo, que doncs, en molts d'aquests processos de construcció de seguretat humana, de desarmament, de construcció de pau, de defensa dels drets humans, han estat donant, ni que fos puntualment, amb moltes contradiccions, però han estat donant suport a aquests processos engegats per la societat civil internacional. Això vol dir, torno a dir, doncs que Catalunya
podria efectivament jugar un paper dinàmic si volgués optar per aquesta opció d'una seguretat no armada, d'una seguretat humana. I això, a més, que penso que és el que necessita el món, que és el que fa falta, que és el que convindria, a més, tenim l'oportunitat, hi ha alguna gent de l'àmbit de la seguretat armada que diuen que això ho viuen com un gran drama, no? Diuen que Catalunya és un país acomplexat, és un país empetitit, és un país que té la mentalitat de subjugat, això cada dia m'ho diuen en aquests debats, però mirem-ho per l'altre cantó. Si el món necessita construcció dinàmica, necessita construir espais i processos de pau, què millor tenir un país que pogués accedir a la condició d'estat, que no té la rèmora de la indústria militar, que no té la rèmora de la despesa militar, que no té la rèmora de les menys militaritzades que deia el Jordi, i que per tant té capacitats per construir altres coses, perquè això és el que fa falta a nivell planetari, no insistir en la resta. No? Per tant, Catalunya, i com deia la Gabriela, aquest patrimoni de pau que arrosseguem, el pot posar en positiu per ajudar a generar polítiques de seguretat alternatives a nivell global. I això, per petitíssima que pugui ser aquesta aportació, serà una aportació positiva que a hores d'ara doncs, hi ha un país menys que està fent. Si hi ha un país més que l'estés fent, seria efectivament doncs, un pas important. Molt bé, ara obrirem un torn de debat. Primer aprofito per recordar-vos que hi ha un hashtag per si voleu fer algun tuit parlant de la xerrada o així, que es diu Coixinet Escola CUP, que és on s'està repiulant tot el que fa referència a l'escola d'estiu. Obrirem un torn de debat. La noia que té el micròfon, juntarem unes quantes preguntes i després les contestaran totes alhora els ponents. Abans, però, els hi farem una pregunta a tots tres, a veure com... Si sou capaços de dir quins arguments més rellevants per descartar la creació d'un exèrcit en el marc de la nova República Catalana, en 2 minuts. En 2 minuts. Cada un. Des d'un punt de vista ètic, la violència mata, matar no és ètic. Des d'un punt de vista polític, l'exèrcit no soluciona els problemes, els exèrcits i les guerres no solucionen els conflictes que tenim, els exèrcits no són la solució perquè ataquen conseqüències i no causes. Des del punt de vista econòmic són caríssims. Des del punt de vista mediambiental destrueixen la natura, destrueixen la terra, contaminen, fan mal. Des del punt de vista feminista són una expressió claríssima de patriarcat, d'autoritarisme i de jerarquia. Des d'un punt de vista social roba recursos a la sanitat, als estudis, al lleure, a la felicitat en general. Des del punt de vista cultural manté la cultura de violència sobre la cultura de pau, sobre la cultura d'estar bé, que és diferent que la cultura d'estar-te defensant. I des del punt de vista dels moviments socials, l'exèrcit cada cop més es converteix en un instrument de lluitar contra l'enemic intern. I això ho anirem veient i ho estem veient cada vegada més. Els exèrcits es reorienten a lluitar contra l'enemic intern i contra la identificació de l'enemic intern. Catalunya, com a mínim els independentistes, poden ser un d'aquests enemics interns, segons diu un sector de l'exèrcit espanyol. El enemigo interno són els independentistes, els yihadistes, els independentistes i quasi tot el que acaba en istes, pacifistes, antimilitaristes. Com que abans m'ha faltat temps... Sí, ho has preparat bé, eh? M'ha faltat temps. A veure... Bueno, diria dues coses. A mi és de relació amb l'anterior. Una és que si no tenim res... O sigui, l'exèrcit té una lògica... Només pot existir per defendre'ns d'alguna cosa, d'alguna amenaça de la que ens pugui defendre un exèrcit. És a dir, un atac, no? Tenien míssils antiaeris perquè es bombardegen o volen coses així. Tot el que surti d'ahir no està en mans dels exèrcits, com bé sabem, està en mans d'altres cossos que fins i tot poden ser de seguretat, els tradicionals. Doncs, com no ens serveix, no es fa. Jo penso que en qualsevol estat dels que existeixen ara, si s'hagués de començar de zero, no es faria un exèrcit. No saben què fer amb els exèrcits, molts estats. N'hi ha projectes de reducció
que no es poden reduir massa perquè l'exèrcit és un lobby en si mateix. Tu no li pots dir a 100 o 200.000 persones en un país mitjà com l'espanyol que vols prescindir d'elles, perquè són 100 o 200.000 persones amb armes, organitzades, que responen a una ideologia, a l'ordre, etc. És complicat reduir això, però quan... I fins i tot des dels poders no es voldria això, es voldria un altre tipus de, probablement, de militarització, que també és molt preocupant. Però un exèrcit, penso que ara mateix, si qualsevol estat s'hagués de repensar, no entraria dins de l'equació. Després, si volem seguretat tradicional, quedem-nos amb això, perquè la seguretat d'un punt de vista de seguretat humana l'hem parlat aquí molt i molt bé i crec que és la base i s'ha d'invertir molt en això, no és una qüestió de diners, s'ha d'invertir molt perquè és molt important la seguretat humana vista en tots els seus àmbits, però si pensem en un moment determinat que necessitem tenir cossos de seguretat perquè fan falta per alguna raó, que molt probablement podem arribar a aquesta conclusió en alguns aspectes. A Catalunya hi ha 17.160 Mossos, hi havia, a veure, una mica més. Policies locals, 11.378, només diguem-ne catalans, per dir-ho així, policia, cos de seguretat. Després hem de sumar 3.396 nacionals i 3.507 guàrdies civils, a més de 2.500 militars, que ja pensem que no vol... Bueno, que hi ha més de bombers, protecció civil, hi ha cossos de molts tipus que poden respondre a totes aquestes qüestions que es plantegen de qui estaria a la frontera, qui estaria al mar, qui estaria aquí i allà, que són coses que es plantegen quan es fa un estat. És això molt o poc? Doncs la ràtio de Catalunya, només amb els cossos de cometes catalans, és de 380 per cada 100.000. La ràtio de Catalunya amb els cossos espanyols també, per dir-ho així, seria de 473 cada 100.000. La ràtio d'Espanya mitjana, si ens comparem amb Espanya, és de 529, és a dir, que ara hi ha més a nivell espanyol. Però aquí se'n parla molt de crear una cosa mirant-se al mirall dels estats escandinaus, també amb aquesta qüestió, podria ser, per què no? Mirem-ho allà, la ràtio de cossos de seguretat, que és el que ens preocupa, que es poden dedicar a aquesta seguretat més tradicional, és d'entre 200 i 300, és a dir, estem molt per sobre de la ràtio d'un país que tenia un tamany similar. És a dir, amb el que ja hi hauria de sobre per a donar respostes a la seguretat d'una manera tradicional, tenim altres maneres que volem fer i un exèrcit, òbviament, ni el volem ni el necessitem perquè cap estat ja el voldria, tal com estan pensats ara. Jo deixo ahí, gràcies. Per no allargar molt, jo diria una idea, totalment d'acord amb la Gabriela i el Jordi, una idea que totes les institucions, i òbviament els estats encara més, són molt conservadores. Allò que qualsevol canvi en qualsevol política sectorial es pot arribar a un acord de parlamentaris, d'especialistes, de gent que s'hi dedica dins del govern, però tot és farragós, tot és complicat. Però hi ha unes inèrcies, uns conservadorismes molt grans. Això, parlant de defensa, és espectacularment encara més així. És a dir que, de fet, algunes de les coses que hem dit en aquesta taula, nosaltres agaféssim documents de polemologia de centres de defensa, analistes de seguretat oficialistes, ja fa 30 anys que més o menys, amb un 60-70% el que diem aquí, ens ho compren i ho venen. Venen a dir que la seguretat no depèn fonamentalment del tema militar, que s'han de crear altres dimensions de seguretat, que s'han de pensar en altres coses, etc. És a dir, segons com a nivell de conceptes ja hem contaminat bastant les reflexions que es fan sobre la seguretat. El problema és que les polítiques tenen una inèrcia i tenen un conservadorisme brutal. I és molt cert això que diu el Jordi, que probablement, si, per exemple, Europa és seguríssim, si Europa es creés ara en els estats, tindríem 28 exèrcits? Molt probablement no, molt probablement no. O sigui, hi ha alguns exèrcits que no fan, permeteu-me l'expressió dita així planerament, no fan absolutament res.
Llavors existeixen, i com que existeixen, home, no se'ls carregaran de cop i volta, però en el fons, si fossin a néixer ara, segurament tot l'aparell de defensa a Europa seria exactament molt, molt diferent del que és. Què vol dir això? Vol dir que si es crea un nou estat que no té aquesta rèmora d'haver de mantenir una política de defensa oficial perquè sempre s'ha fet així, té la gran oportunitat d'innovar. Ja sabem que les innovacions sempre són limitades per la realitat, per la constricció, pels agents del voltant, etc, etc. Però com a mínim, si comences de zero i la política de defensa, en el cas català, i la política de seguretat seria bastant de zero, doncs home, pots fer una mica diferent. I per tant, per què fer allò que tothom fa per inèrcia? Perquè una de les grans coses, i acabo amb això, una de les grans coses que quan parlem d'aquests temes d'exèrcit sí, exèrcit no, no hauríem d'oblidar, és que el fet de que pràcticament tots els estats del món tinguin exèrcit no és cap raó perquè un estat nou hagi de tenir un exèrcit, perquè hi ha moltes coses al món que existeixen i que són massives i que són un desastre estrepitós, és a dir, que no cal copiar coses que són un desastre encara que tothom les tingui. Per tant, la idea que tothom té un exèrcit, segurament, insistim, si comencéssim avui, molts estats es replantejarien la seva política de defensa. Per tant, la gran oportunitat és que si hi ha un nou estat, no té aquesta rèmora, aquesta pressió, aquesta inèrcia per haver de fer sempre el que s'ha fet i pot començar a fer les coses diferents. Molt bé, doncs ara sí que obrirem el torn de debat, tenim mitja horeta, fins a dos quarts. Si aixequeu les mans, passem al micro. Sí, però fa normal. Gràcies. A veure, sóc en Josep Lluís de Montgat. El tema de la defensa, o millor dit, de la violència, jo crec que està molt bé que existiu els hiperpacifistes, jo crec, us saludo i us desitjo el millor, perquè justament en un món, en un univers, o com a mínim en un planeta on la violència és una realitat contínua, inclús dins dels nostres cossos, o sigui, els linfocits, no paren de treballar. I n'hi ha que es diuen linfocits killers, els CAP, assassins, i estan treballant en benefici nostre, perquè si no els tinguéssim no hi seríem aquí parlant ara mateix, amb tota probabilitat, d'acord? Bé, jo crec que s'ha parlat molt i molt bé en contra dels exèrcits tradicionals, i ho saludo, i poc en temes de seguretat. Al final, aquestes darreres preguntes que heu fet, sí. Però falta el tema de la seguretat. El gran tema és el de la seguretat. Perquè un estat sense armament, per extrapolar-ho al màxim, per elevar-ho a l'absurd, seria un estat fallit, una república fallida. O sigui, és una república plena de màfies, armades, aquestes sí, que controlarien el territori. Amb això podríem estar d'acord, que hauríem de neutralitzar aquesta possibilitat. En quant a la necessitat de pau, és evident, i tenim una gran oportunitat justament amb el procés constituent que endegarem immediatament després del referèndum, oi, Gabriela? Aquest procés constituent haurà de definir de quina manera el poble es defensa o crea les seves pròpies sistemes d'autodefensa que eliminin la possibilitat d'agressions externes, internes i de tota mena, perquè el futur ningú el té descrit, encara ha de passar. La història la podem analitzar, però el futur ja sabem que podem fer molta prospecció, però la majoria ni les científiques l'accepten. Amb la qual cosa, mirem una mica el passat, mirem críticament inclús els exemples de Costa Rica i de Suïssa, doncs són dos exemples diferents, però que estan enfocats en el territori de la pau, una fortament armada com la Suïssa, i una altra menys armada com la de Costa Rica, països neutrals. I venim d'una cultura, la cultura
de Pau i Treva, etcètera, Miquelets, Sometents, que mai podien sortir del territori català per fer la guerra. El rei els podia cridar per defensar el territori, però mai per sortir fora. Que només ho deixo caure perquè és part de les nostres gens, diguem, culturals. I aquí ho volia deixar, és un debat que ha de continuar i que a partir del procés constituent doncs, es farà apassionant. A veure, jo estic d'acord en el tema de l'exèrcit, l'exèrcit per mi no té que existir, però sí que no estic d'acord amb coses que s'han dit a la taula i una és que en l'any 2011 nosaltres vam anar a la presentació d'un informe sobre les 140 empreses que van actuar en Iraq, es feia en el Col·legi d'Advocats, hi havia advocats de caire internacional i ells ens van explicar que avui en dia s'ha privatitzat l'exèrcit, sobretot el de les grans èlits americanes i tot això, que aquests exèrcits avui en dia ja no s'ha de demanar, a un país no demanarà mai la guerra a un altre, perquè l'únic que ha de fer és contractar una d'aquestes empreses perquè vagin on sigui i la lien. ¿Vale? Que això està en un limbo que no es pot controlar perquè els països que tenen el voto afegit pues no permeten que hi hagi una legislació sobre això i també ens van explicar que quan Zapatero va sortir de, això va passar després, però quan Zapatero va sortir del govern, una de les coses que va signar d'últim dia va ser que aquestes empreses poguessin treballar a Espanya en l'excusa del tema de protegir els vaixells aquells que els pirates agafaven. Val? Llavors crec que és una mica ingenu pensar que les guerres han acabat i que tots som molt bons i que el tema de l'autodefensa, que és un tema, jo també soc pro tema suís, de fet no fa molt vaig estar parlant en un siri que me va estar parlant de les meravelles de Síria, de que era un país que intel·lectualment havia arribat molt lluny, que tenia, era dels països que més abans de que passés tot això, que més persones en carrera tenien, homes i dones i tal, i jo li vaig, bueno, quan li preguntes com heu arribat fins aquí, no? Bueno, me va donar les seves claus, però una de les coses que jo li vaig preguntar és si vosaltres haguéssiu tingut l'educació dels suïssos, us hagués passat el que s'ha passat. Val? I aquí ho deixo. En primer lloc, agrair-los les seves intervencions, han estat realment interessants. Malament? Ara millor? Vale. I jo em volia referir una pregunta a la senyora Serra. Gabriela. Respecte, bueno, a la intervenció que ha dut a terme abans. Doncs, des de la seva perspectiva, amb una hipotètica nova independència, una nova república, Catalunya no disposaria d'un exèrcit. Vostè, això és la seva perspectiva pel que he entès. Mm-hmm. Ja que es no soluciona, bueno, ja que no se soluciona així, ho entenc, vull dir, és interessant. Ja que els problemes estan en les causes i no en les conseqüències, això és el que he entès segons la seva intervenció. Però jo em pregunto com es regula això des de la seva perspectiva? Com ho podríem fer, regular les causes per tal de no tenir aquestes conseqüències? Hola, bon vespre. Faré tres apunts. Un agraïment a la taula, un agraïment també doncs a la Gabriela, al grup parlamentari juntament de la CUP Crida Constituent, juntament amb Catalunya Sí que es Pot i Junts pel Sí, a tot el Centre de l'AS, al Moviment per la Pau i a Fundipau i totes les entitats i associacions que han possibilitat o van possibilitar just fa un any l'aprovació de la moció 55/11 al Parlament de Catalunya sobre la desmilitarització. Jo sempre he defensat des de fa un any que probablement és de, a banda de totes les qüestions referides al procés constituent o a la independència de Catalunya del país, és probablement un de les mocions, de les aprovacions
que han sortit del Parlament més importants d'aquesta legislatura i per tant aquest agraïment i en aquest cas doncs, a la Gabriela que d'alguna manera doncs, va ser la impulsora, però amb totes les aportacions que gent aquí a la taula, com en Jordi Calvo o en Jordi Armadans, vau fer. L'altra qüestió és que absolutament d'acord amb el que ha plantejat en Jordi Armadans, tenim l'oportunitat de construir un nou model i per tant totes les interpel·lacions o qüestions que calgui fer doncs s'han de plantejar, però probablement, com bé deia en Jordi, no tindrem aquesta rèmora, no estem hipotecats i per tant podem rebutjar esquemes que s'han demostrat obsolets. Hi ha qui planteja mantenir-se l'OTAN, qui planteja un exèrcit de 25.000 efectius, soldats, per tant aquesta qüestió és fotocopiar un esquema que no ens serveix ni ideològicament ni com ja ha enumerat la Gabriela per molts altres motius. Per tant, tenim una oportunitat d'or de plantejar-nos totes aquestes qüestions que poden anar sortint però sense caure en el parany d'haver de copiar uns esquemes que no han portat cap mena de solucions, ans al contrari, han generat problemes. I un dels problemes, per exemple, és una reflexió. Vaig quedar absolutament astorat quan vaig saber, ja fa un temps, quan, si recordem la situació de Grècia, de greu crisi i d'impossibilitat doncs, de pagament del deute respecte a Europa i tota la qüestió que va haver-hi, quan el govern grec va plantejar reduir la despesa i per tant el deute, va plantejar doncs, no comprar armament ni a França ni a Alemanya. Què van fer els governs francesos i alemanys? Els hi van dir no, això no ho podeu fer, us donarem uns crèdits perquè compreu l'armament a França i Alemanya i ja ens els anireu tornant. Per tant, aquesta és la perversió dels estats que es troben atrapats i que, sens dubte, doncs, no podem entrar en aquest joc. Vale, passem ara al... El responeu entre els tres, us aneu tornant com us sembli i després si de cas tornem a obrir ronda de paraules. No, preguntaves per com combaten les causes, no? Jo penso que precisament la sort que tenim quan parlem de Catalunya, i ho ha dit abans el Jordi Armadans, és que parlem d'un país recollidet, som petitons. I això, en aquest cas, és un avantatge, no una desavantatge. Som un país que la nostra economia, substancialment, en aquests moments es basa en els serveis i en l'exportació. Som un país que ja no tenim instal·lacions militars. Quan parlem de causes, de què parlem? Si parlem primer de seguretat i de riscos, hem de dir quins riscos podríem tenir nosaltres per la nostra activitat. Sí, espera. No t'he contestat encara. Quins riscos podríem tenir? Una invasió territorial? A veure, Andorra, fotut, perquè a més tampoc tenen exèrcit. Espanya, és una possibilitat, però el problema és que Espanya, si ens volgués invadir, possiblement qui li impediria seria l'OTAN, perquè els amos del món, els jefes, no deixen que els subalterns actuïn pel seu compte si formes part de l'OTAN. Marroc, imagina't, fins que no arribin, vol dir que tindrem temps de preparar-nos perquè han de passar primer, no?, des de Gibraltar fins aquí. Els italians, crec que no. Els francesos, fotut amb els francesos, tot i que tinguéssim exèrcit perquè tenen bomba atòmica i nosaltres no. Per tant, si han de ser els francesos, malament. Riscos a nivell del territori, parlem ara. Riscos a nivell de lo que hem parlat abans, per exemple, del narcotràfic. Sí, tenim aquest risc, és obvi. Risc a partir de lo que són les màfies organitzades. Sí, tenim aquest risc. El tenim, aquest risc. Riscos relacionats, per exemple, amb càstigs, amb penalitzacions, etc, etc, per al paper, quan parlem de medi ambient i quan parlem de matèries primeres, parlem d'agressions a altres pobles. Nosaltres, de moment,
grans agressions a altres pobles, si ho comparem amb altres estats europeus o als Estats Units, no en tenim. Per tant, els riscos que nosaltres podem tenir són riscos que la causalitat del narcotràfic i la causalitat de les màfies organitzades, per exemple, si parlem de refugiats hem de parlar de màfies organitzades, hi ha una xarxa de màfies organitzades respecte al tema del refugi impressionant, no? Bé, això, clar que aquí hem de tenir alguns elements que ens facilitin garantir que l'activitat despresa que provoquen aquests dos riscos no sigui no només negativa per nosaltres, sinó que sigui una part de col·laboració amb el que podríem fer per una seguretat més europea, més aviat més mediterrània. Bé, tu pots tenir guardacostes, tu pots tenir serveis d'intel·ligència, tu pots tenir serveis d'intel·ligència coordinats amb altres serveis d'intel·ligència, tu pots tenir puestos fronterers a mar, tenim un mar impressionant. Si les màfies i les màfies de refugiats i el narcotràfic venen per mar, venen pels ports, tenim un port que no tenim competències, però les podrem tenir, podem controlar aquest port. No et cal un exèrcit per controlar aquest risc. Tenim narcotràfic. Ni Estats Units, que té l'exèrcit més gran del món, ha pogut acabar amb el narcotràfic amb l'exèrcit. Pot acabar d'altres moltes maneres. No acaba perquè no li interessa, perquè és un negoci econòmic importantíssim per als americans. No? Per tant, el tipus de riscos que ens pot afectar des d'un punt de vista de necessitar algun cos especial que ho entomi, són cosos que els haurem de tenir. No tenir exèrcit no vol dir no tenir policia. En tot cas, discutim quin tipus de policia i amb quin tipus de funcions i amb quin tipus de comandament. No tenir exèrcit no vol dir que tu pots tenir cossos especials, que tu pots tenir guardacostes, pots tenir la nostra gent que està en els paranys de les muntanyes i de les fronteres, tindrem alguna frontera més, tot i que ara no hi ha fronteres, per sort, no? Vull dir que els riscos que poden venir, concretament si pensem en Catalunya, són els riscos que tenen altres països de la riba. Quan dic causes, què vull dir? Bueno, doncs Catalunya hauria de ser, a part del que deia el Jordi, que em sembla molt interessant i molt important, no? I fins i tot va ser una de les propostes que a l'anterior legislatura la CUP va fer amb el debat de política exterior. Bé, tinguem una escola de mediació i de negociació, tinguem una escola diplomàtica de negociació i de mediació. Som un país que podem començar a fer això. Construïm un observatori de la feina de les empreses catalanes fora per saber si estem provocant ràbia, si estem provocant explotacions, si estem provocant tot allò que hauria d'estar prohibit. Fem un reglament, un codi ètic de com han de treballar les empreses, per tant, la inversió catalana fora de les nostres fronteres. Fem-ho, construïm-ho. Augmentem la nostra política de cooperació. Possiblement, si canviem la fiscalitat i fem que qui més té, més pagui, i fem i imposem impostos, i posem impostos a les nuclears, i posem impostos als beneficis bancaris, i posem impostos als pisos buits, etc., etc., podrem tenir més diners per ajudar precisament a reduir una mica la pobresa extrema que hi ha en alguns països. Fem-ho. Tinguem mesures especials, de cossos especials que puguin ajudar i que puguin anar precisament a entomar els problemes que es desprenen d'aquesta desigualtat. Vull dir que hi ha moltes maneres d'atacar el que seria, el que ens pot provocar l'augment d'amenaces. Què són les causes? Les causes vol dir tot ésser humà i tot poble té tres grans blocs de necessitats. Un, el manteniment de la vida. Bueno, lluitem, invertim en el manteniment de la vida, amb la salut, amb l'educació, amb l'alimentació, amb la vivenda digna, etc., etc. La dignitat, fem lleis que respectin la diversitat, que respectin la diferència, que respectin la diferència de religions, la diferència d'opcions, fem-ho, construïm-ho, fem que la gent senti que viu amb més dignitat. I després garantim la llibertat, que és el tercer gran necessitat humana, la llibertat. En quin sentit? Llibertat en el sentit de tenir capacitat de projectar-te. I això vol dir moltes coses. Això vol dir tenir el manteniment de la vida assegurat, això vol dir tenir dignitat i sentir-te i tenir autoestima per poder tenir la possibilitat de projectar-te. Quan parlem de causes, parlem d'això. El problema és que això suposa substancialment, entre altres coses, el sistema i, entre tot, a el que significaria un exèrcit i a el que significaria la despesa d'aquest exèrcit i a el que significaria els danys col·laterals de l'exèrcit,
que no són les bombes els danys col·laterals de l'exèrcit. Els danys col·laterals de l'exèrcit és la cultura de violència, els danys col·laterals de l'exèrcit és la creació de l'enemic, el dany col·lateral de l'exèrcit és la colonització en polítiques de defensa, el dany col·lateral de l'exèrcit, aquests són els danys col·laterals de l'exèrcit. I un de gravíssim, que com crea enemics, crea cultura de por. I la cultura de por és la que més mata, perquè la cultura de por et porta a la submissió, et porta a l'obediència, et porta a tot un tipus d'actituds que són precisament la que volen, tenir una societat controlada, dominada i apaivagada. Bueno, sobre privatització, a lo millor una coseta. Vale. Sí, bueno, heu apuntat alguna cosa, alguna tendència, sobre el futur de la qüestió militar, que és aquesta que es diu de la privatització de la guerra. És, bueno, és veritat, ha de formar part de l'equació. Sembla que tot es privatitza i és veritat que també es privatitza la guerra o els exèrcits o aquests cossos militars. Hi ha exèrcits privats, com bé sabem, que són contractats per les transnacionals i també per estats. Bueno, és una qüestió més de l'equació. Amb un discurs pacifista o hiperpacifista, que no me l'havien dit això mai, però està bé, m'agrada. També, òbviament, un cos militar privat o públic no té massa diferència. Privat encara pitjor, si ens posem a posar-ho així, perquè se'ns fa més difícil controlar-ho, però el resultat és similar. Sobre la qüestió del complex, al final estàvem parlant, jo crec que una reflexió que ha sortit una mica, però que va de la mà i no ha sortit tant, és la del complex militar industrial. No? És un concepte que a mi o nosaltres l'utilitzem tant que se'ns oblida treure'l, que al final és allò que ajunta a qui li l'exèrcit, no? Que és qui utilitza les armes i sí, les armes i els equipaments militars, qui ho fabrica, que són les indústries, que finalment és un negoci, i qui ho paga, que és el Ministeri de Defensa i la pota política qui decideix transferir aquests diners, que són sempre diners dels pressupostos públics, cap a la despesa militar que diem, cap a comprar aquests armaments que se'ls queden els exèrcits. Tenir exèrcit significa tenir l'altre. Per molt que es comprin coses fora, sempre es generen a nivell intern, en un lloc amb una indústria més o menys desenvolupada tecnològicament, es desenvolupa la indústria militar que ja en Catalunya hi ha una mica i hi ha ànsies de tenir més. Si creem un exèrcit i a més surt aquesta indústria militar i la pota política que ho va relacionant, al final el monstre, diguem-ne, contra el que hem de lluitar és encara més gran, i quan tot això existeix, és el que deia el Jordi abans, no es pot fer massa per anar enrere, perquè les forces que ho defensen venen de totes les parts. O sigui que jo seria encara molt més insistent en no generar una de les tres potes importants, o dos, perquè si no tens exèrcit molt probablement no et cal el Ministeri de Defensa com a tal, i ja l'altre segurament tindria molt poca volada i és més fàcil evitar situacions en les que no es pot fer marxa enrere, com passa ara a nivell espanyol, per exemple. A nivell espanyol hi ha un complex militar industrial potent, en el que, com a broma, a vegades, no, quan també parlant amb altres gent d'altres països que també aquest tema, sempre diuen, escolta, en Espanya s'ha aconseguit, el complex militar industrial, diguem-ne que ha aconseguit la fita més, el màxim que es pot aconseguir de del que ha de fer la indústria militar, perquè han posat com a ministre de Defensa un dels seus, perquè és l'objectiu final. O sigui, n'hi ha també una pressió que surt del negoci que hi ha darrere, que no és la raó principal, però que afecta, que és la de mantenir tota aquesta estructura per res, perquè els exèrcits, si ho pensem bé, i ha sortit abans, com heu dit, afortunadament no fan res en general. I si, bueno, si tenim funcionaris que no fan res, pues no els volem, no? Volem gent que faci. Això Zapatero ho va veure molt bé i va veure com els que no fan res, que és el que volem, que no facin res també, els va posar a apagar focs a l'exèrcit. I ara quan li preguntes a la gent, l'exèrcit, què penses de l'exèrcit? I a més això surt en enquestes oficials,
te diuen, molt bé, l'exèrcit molt bé, el valoro molt bé, apaguen focs, van ajudar la gent amb projectes de salut i tal. És a dir, el que valoren d'un exèrcit no és el que fa un exèrcit. El que es valora és el que no li correspon. Bueno, pues que facin la feina aquesta, qui ho ha de fer, no? Perquè bueno, ja estan per fer-la. Sí, només dues idees per acabar. Hi ha un moment, em sembla que tu has parlat d'ingenuïtat, etc. Jo potser admeto que estic super equivocat en tot, però no admetria que sigui ingenu, això sí que no t'ho admeto, perquè parlem de 500.000 morts cada any per violència armada, parlem d'un comerç d'armes que s'ha incrementat un 14% els darrers 10 anys, parlem d'uns conflictes armats que han passat de 25 a 50, és a dir, el món està fet una piltrafa, i això no és ingenuïtat. Jo el que dic i el que diem és que precisament per evitar tot això, tot aquest patiment i tot aquest dolor, la lògica tradicional de la seguretat armada no ens serveix. No només no ens serveix, sinó que probablement incrementa aquest problema. Perquè a més despesa militar, hi haurà més indústria militar, hi haurà més comerç d'armes, hi haurà més conflictes armats, hi haurà més morts, hi haurà més destrucció, hi haurà més refugiats. És a dir que la ingenuïtat és pensar que amb el que s'està fent en política de defensa oficial aquest món anirà bé. Bàsicament és impossible. És a dir, la contribució que es fa a nivell de política de defensa global és que aquest món sigui una piltrafa com és, i per tant en aquest sentit la ingenuïtat s'ha de plantejar en el sentit contrari. Per exemple, amb el tema d'armes nuclears, tenim 5 potències oficials nuclears, tenim 4 que no són oficials però que ho són. La lògica profunda del model de defensa armada clàssic és tothom amb armes nuclears i així aquest món doncs estarà equilibrat. Això és una lògica de seguretat, que unes armes que són un perill públic tothom les tingui. Això no passa perquè les potències nuclears han bloquejat que la resta puguin accedir, però en el fons la seva lògica és aquesta. La dissuasió nuclear és que ningú es mou perquè tothom té armes nuclears. A hores d'ara en tenim 15.000, que és un perill absolut, i bé, ho acceptem, però en el fons això és un perill absolut. És ingenu pensar que això no és un perill. I el que és racional en termes de seguretat és treballar perquè ens desarmem nuclearment. És a dir, la millor aportació en termes de seguretat és desarmar-nos, no fer que les armes nuclears siguin normalitzades, es millorin, es modernitzin i cada cop hi hagi més països que tinguin armes nuclears. Per tant, la mala fe i molta ingenuïtat està del bàndol dels que defensen les coses com són, perquè no se n'adonen, o sí que se n'adonen alguns i els hi va bé, però majoritàriament no se n'adonen que aquesta política de defensa ens està abocant al fracàs i que en patim les conseqüències. Per tant, intentar canviar-ho és potser difícil, potser complicat, potser ens costarà molt, potser no ho aconseguirem mai, no ho sé, però en qualsevol cas és racional el que estem intentant fer. És que hi hagi més seguretat en aquest planeta a partir de polítiques més dignes i més coherents. I el Jordi ha esmentat l'OTAN i deixeu-me dir una cosa, perquè en molts dels debats que estem tenint en temes d'això de l'exèrcit de Catalunya, el que passarà, etc., hi ha la típica reflexió de dir, home, és clar, és que el que esteu dient ens allunya del que són els àmbits de seguretat que ens són respectables i normals, i clar, no podem quedar fora de l'OTAN perquè l'OTAN doncs és important, etc. Clar, jo sempre els pregunto, a on està escrit i on està dit que l'OTAN és un instrument que promou l'estat global? A on està escrit i està dit això? Perquè això és un acte de fe, d'ingenuïtat bàrbara, pensar que l'OTAN és un instrument que promou la seguretat global. Llavors, perquè Catalunya sigui un agent contributiu de seguretat, hem de ser membres de l'OTAN? Home, potser no, al revés. És a dir, que per tant, compta a menjar-nos algunes coses que circulen, a vegades amb molta ingenuïtat, que són una absoluta mentida. I acabo amb això de les nuclears que hi ha al començament, perquè em serveix això de l'OTAN per lligar-ho. Sabeu que hi ha hagut aquest acord a Nacions Unides per prohibir les armes nuclears. Les principals, evidentment, qui s'hi ha oposat són les 5 potències nuclears, però automàticament després l'OTAN, que va demanar a tots els països membres que no participessin en aquesta conferència diplomàtica, que no donessin suport i que boicotessin el procés diplomàtic. Quin coi i quina merda, perdoneu-me, de seguretat promou una institució global que vol fer fracassar un procés diplomàtic de Nacions Unides per prohibir les armes nuclears? Quina coi de seguretat promouen aquesta gent? Doncs la ingenuïtat, pensem-la bé, a vegades on va. Gràcies.
Teniu dos minuts, perquè volia dir una cosa, he demanat permís, però m'han dit que ho preguntés a l'assemblea si estàveu per esperar dos minuts. Dos minuts. Mireu, arrel del que deia el Jordi, els dos Jordis, fixeu-vos, quan diem, i el Jordi ho ha explicat molt bé, que actualment si els estats ja existents haguessin de construir avui un estat, un exèrcit, perdó, potser no construirien el model d'exèrcit que tenim, per què? Perquè ha canviat el tipus de guerres, etc., és el que dona coherència i constància de per què els exèrcits privats. Per què? Perquè els exèrcits privats són els que estan actuant sense cap reglamentació, són els exèrcits que poden actuar amb un nivell d'impunitat moltíssim més gran que els exèrcits oficials, són els exèrcits que s'estan utilitzant, per exemple, a Àfrica, Amèrica Llatina i algunes parts d'Àsia, precisament, per crear petits conflictes allà on el capital, allà on s'està invertint, allà on s'estan fent megaprojectes, per tal de crear conflictes locals que puguin moure les comunitats. I per què? I perquè els exèrcits privats sempre ha sigut l'eina que han fet servir els sectors poderosos, o sigui, tots hem vist pel·lícules de los mercenarios, però ja a l'edat mitja, vull dir, no és una cosa d'ara. Vull dir que davant de conflictes que no són guerres convencionals grans, que no són guerres entre estats, els exèrcits privats serveixen moltíssim per aquesta causa. I el de l'OTAN, que em sembla important també, començarem a veure fractures de l'OTAN, estem veient ja fractures, estem veient, o sigui, per començar, no hi ha una política europea, per exemple, unificada per part dels estats diferents que hi ha a Europa, no existeix. I hi ha una raó lligada amb el que deia el Jordi Armadans, i és dir, no ens oblidem que l'OTAN va ser creada per combatre el pacte de Varsovia, o el pacte de Varsovia va ser resposta de l'OTAN, però l'OTAN va ser creada per enfrontar-se, controlar i dominar tot el que eren els països de l'est i la Unió Soviètica. Substancialment es va crear per això. Per tant, quan això ha desaparegut, estem veient que els mateixos països europeus i els mateixos Estats Units, ara amb el Trump, tenen diversitat de relacions, per exemple, amb Rússia. Tenen diversitat de relacions amb països que havien format part del bloc de l'est. Per tant, quin sentit té formar part d'una institució militaríssima, però que a més la seva raó d'existència està modificant i està canviant. Per què? Perquè l'objectiu per al que va ser creat aquesta OTAN avui no existeix amb la dimensió que existia. Per tant, tota la moguda que hi ha és un qüestionament de les formes clàssiques que fins ara hem conegut de defensa i que hem conegut, per tant, de portadors de seguretat. Ja podem a sopar. Bé, la Gabriela ja ha tancat, però us volia agrair la participació a tots, la vostra assistència. Els ocells que hem repartit passada l'escola d'estiu els trobareu penjats a la web juntament amb el vídeo de les intervencions. I si voleu contactar amb nosaltres, també en el dossier hi ha l'adreça desmilitaritzem@cup.cat. I si voleu fer-li arribar algun comentari als ponents, doncs nosaltres els hi remetrem. Moltes gràcies.